problema diu que el nombre de multes pagades per 130 conductors d'ELS durant un any ve donat per la següent taula. Caracteritza l'estudi. Què hem preguntat? Quantes multes de tràfic li van posar a vostè l'any passat? Ixa és la variable d'estudi i, evidentment, és una variable quantitativa. Com que les opcions són discretes, apareix tabular. Quin és l'individu? Un conductor. Quina és la població? I, en principi, la població és tots els conductors d'ELS. I hem treballat amb una mostra de 130 conductors. Fes un diagrama de barres i un gràfic de sectors. I a més demanen el rang, la moda, la mediana, el rang interquartílic, la mitjana i la desviació típica. El rang, evidentment, és de 0 a 6 multes. Per tant, concretament, el rang seria de 6 punts de diferència, encara que millor si escrivim l'interval, les respostes estan entre 0 i 6. La moda és si hi ha algun valor que tinga més freqüència que la resta. I a la vista de la taula, la moda és 0 multes. La mediana, el rang interquartílic, són el percentil 50 i calcular el percentil 25 i el 75. Com que les dades estan agrupades, la forma més eficient és saber quina posició ocupa cadascuna de les respostes per a poder localitzar. Evidentment, els 34 conductors que tenen 0 multes ocupen els llocs de l'1 al 34. Els 30 que tenen una multa van de la posició 35 fins a la 70-64. Els conductors que tenen dos multes van de la 65 fins a la 64-25, 80-9. Els altres van de la posició 90 fins a la posició 89-20, 109. De la 110 fins a la 109-12, 121. Els que en tenen 5 van de la 122 a la 128. I els dos darrers ocupen les posicions 129 i 130. Tenim ja controlades les posicions, anem a per cadascuna de les coses. Què serà la mediana? Doncs necessite calcular-me el 50% de 130 i això dona 65. Ara necessite saber quantes multes li han posat a la persona que ocupa el lloc 65. Però com és part i dona exacte, no és la 65, és la 65 i la 66. I quines respostes hi ha en la posició 65 i 66? En la 65 hi ha un 2 i en la 66 un altre 2. Doncs la mediana, 2. El percentil 25 es tracta de calcular el 25%. De 130, això em dona 32,5 i per tant necessite les respostes que ocupen les posicions 32 i 33. Com de la posició 1 a la 34 tots són uns, en la del 32 i en la 33, els dos contesten 0. El percentil 75 és calcular el 75% de 130. I en dona 97,5.
Busque les respostes de la posició 97 i 98. La resposta de la 97 és un 3 i de la 98 és un 3, perquè els 3 estan entre la 90 i la 109. Per tant, és 3. Aleshores, l'IRQ són 3. Per acabar la part de càlcul necessite la mitjana i la desviació típica. I tinc la sort de que ja tinc les dades indicades. Esteu així en la gravació, però podeu seguir xerrant, eh? Estareu a internet. Per tant, activa el mode estadístic per a una variable en la meva calculadora. Només tinc les i, com tinc x i freqüències, m'activa el mode de freqüències actives. I ara ja, zeros, unos, dosos, quan ja tinc col·locades les opcions de resposta, me falta posar les freqüències. I zeros n'hi ha 34, valide, 30, valide, 27, 27, 27. Ja tinc introduïdes totes les dades en la calculadora i me'n vaig al menú d'estadística i me'n vaig al que em demana, mitjana i desviació típica. Entra en el tram de variables, la mitjana és el 2 i la mitjana és 1,8076. I la desviació típica torna a entrar al mode estadístic, me'n vaig a les variables, vull la desviació poblacional, la N, li dona l'igual, i 1, i la SN és 1,57. Si tens la calculadora a la vista, pues poses el 57, 91, 72 i perfecte. Ara necessitem fer el gràfic de sectors, perquè el gràfic de barres no té més història que el 0, el 1, el 2, el 3, el 4, el 5 i el 6, i ara alçar una ratlla de tanta altura com hi ha. Com hi ha que pillar fins al 30, pues això és el 30, a 34, a 30, a 25, a 20, a 12, a 7 i a 2. I el diagrama de barres ja està fet. Aixina d'estret o un poc més ample, ocupant la meitat de l'espai, però mai tocant el veí. Diagrama de sectors. Es tracta de saber, dels 360 graus del transportador, quants li corresponen al 0. Per tant, faig una proporció de 30 sobre 130 a 360 graus. I això mig, 83 graus. Doncs, te'n vens així i marques des de 0 fins a 83. Papilera, por favor. 0 multes. Clar, ara puc calcular el sector circular d'una multa o calcular l'angle al que deu d'arribar. I per tant tinc dues opcions. Calcular 30 sobre 130 multiplicat per 360 graus i l'angle que em dona és sumar-li igual 83, o directament fer el 64
entre 130 per 360. I això a mi, 177 graus, doncs 177 graus està per ahí. Una multa. Vaig sumant i ja em dona l'angle final que li correspon. Perquè el meu problema ahí és com pintes 77 graus a partir de 83. ¿Vale? O lo que toque, ¿vale? Y así los acabaríamos todos. Ahora voy el sector circular que corresponde al 2, doncs 89 entre 130 per 360. Fins a l'angle 246. El 246 se'n ve així. Conformes? Problema B. Construeix el diagrama de caixes per a la següent sèrie de dades. Comptabilitze i veig que tinc 20 dades. Volen un diagrama de caixes. Això implica determinar el P25, el P50, el P75, el mínim, el màxim, el límit inferior del bigot i el límit superior del bigot. P25. Fa falta fer el 25% de 20, que en dona 5. Com que dona exacte, ara podem. Ja vaig agarrar directament la posició 5, doncs conforme. Encara que el correcte seria prendre la posició 5 i 6 i equilibrar. En la posició 5 i en la posició 6 tinc 2 presos, doncs el percentil 25, un 3. El 50% de 20, 10. Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. La posició 10 és un 5, la posició 11 és un 6, el percentil 50 és la mitjana d'aixòs dos, 5,5. Faig el 75% de 20, 3 quarts de 20, que em dona 15. El 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Si gasta la mitjana entre els dos, 8,5. El màxim, 17. El mínim, 1. I ara falta determinar el MCM. El límit inferior i el límit superior del rigor. Límit inferior és el màxim entre el 1 i 3 menys una vegada i mitja l'interquartili. De quant és l'interquartili? De 5 i mig. Doncs, si agafes el 3... 3 menys 1,5 per 5,5. I si és... I me dona menys 5, 25. Pues... S'agafa l'1. Doncs... Claro. 1, el límit inferior del bigot. Per al límit superior del bigot necessite escollir entre el mínim de dos nombres. Nombres que són el màxim i 8 i mig més vegada i mitja el 5 i mig. Al 8 i mig li sume vegada i mitja el 5 i mig i me dona 16,75. Qui és el més xicotet dels dos? El 16.
¿Qué significa això? Que quan dibuixe, ixe estarà fora de la ratlla i per tant, deset serà l'atípic en aquest problema. La representació gràfica, doncs, un rectangle que començaria en el 3 i acabaria en el 8,5, que per ahí dins 3, 5, 7, ahí estaria el 5,5 de la mitjana, el bigot fins a l'1 i l'altre bigot fins al 16,75 i per tant un anòmal, un atípic en el 10. La següent taula indica el nombre d'assistents a un determinat congrés classificat per edat i sexe. L'edat és la dona en agrupada o categoritzada. Per tant, a l'hora de poder calcular la mitjana, la desviació típica i el coeficient de variació, evidentment el que anem a fer és estimar. En què es basava el fet d'estimar? En suposar, si no sé quina edat tenen cadascuna de les 12 dones, que la seva edat està entre 25 i 30, l'opció més raonable és suposar que tenen 27,5. Per a les persones que tenen entre 30 i 35 i no me sé l'edat, el raonable és pensar que en tenen 32,5. Com tots els intervals són de longitud 5, evidentment els representants estaran de 5 en 5. Doncs 37,5, 42,5... Bé, com vull la mitjana i la desviació típica, la feina està clara. Hi ha que entrar i gastar la calculadora. Per a no cometre errades, el més eficient seria borrar tota la memòria. Busques en la teua màquina com se borra la memòria i la borres sencera. Que no, que decidixes aprofitar ja que tinc, me'n vaig a per les dades. I, lamentablement, ja tinc resultats. Per tant, la primera feina és borrar-ho tot. Primer dato, 27,5. Segon dato, 32. Quan ja tinc posades totes les marques de classe, vaig a actualitzar les freqüències. La primera freqüència, 12, 20, 35, 55, 55. Quan les dades ja estan posades dins, este problema costa el que costa de demanar-li xifra estadística. Variable, 2 per la mitjana, 43, 33. La desviació típica, li la demane, 8, 16.
i el coeficient de variació, doncs faig la divisió utilitzant tots els elements. La mitjana és que... No, que m'ha enganyat. Una vegada que he fet el problema de les dones, l'única cosa que em queda per fer, perquè conec la meva calculadora, és entrar en estadística, me'n vaig als datos, les marques de classe me valen i rectifique les freqüències. Los hombres da 44 con audio. Quan tots els datos estan posats, venir. ¿44, 59? Perquè una és poblacional i l'altra és estimació de la població. Que realment tenia que haver sigut eficient, és dividir de l'anterior i estalviar feina per treballar el mínim possible. Un coeficient de variació de 0,18 i un coeficient de variació de 0,21 significa que les edats dels homes presenten major variabilitat que les edats de les dones, encara que siga per molt poquet. Les dones tenen unes edats un poc més semblants que els homes entre ells. I ja seria la comparació que faríem d'ahir. A la UMH treballem per a construir la Universitat del Futur.